Bé, bon dia a tothom. Som els Baltis i avui fem un per primícia. Toquem els guitarrons o ukeleles en col·laboració amb els nois i noies de primer de BAT. Llavors, aquesta proposta va sortir així, espontani, però ens fa moltíssima il·lusió poder venir al vostre pati i poder mostrar el que treballem des de l'escola. Sí? També en primícia perquè és la primera vegada que ells toquen els guitarrons. I ens fa moltíssima il·lusió que puguem acompanyar a una coral tan xula i que ho fan tan bé. I no res més, no m'enrotllo més. Moltes gràcies a l'Institut, moltes gràcies a l'equip directiu i també gràcies al nostre equip directiu dels Baltis, que recolzen la música per damunt de tot, igual com aquest institut, que la música té un pes molt gran i una mirada molt amorosa. Moltes gràcies i us interpretarem l'Al·leluia de Leonard Cohen.